Us deia abans que pel que fa a la proximitat hi ha dos grans blocs, un és el què comprem i l'altre és on ho comprem, no? Que això connecta molt amb el que ens comentava ara la Diana. Pel que fa a l'on, hi ha dos vectors, no? Un és el tipus d'establiment i l'altre la dimensió del circuit. La dimensió del circuit vol dir quants agents, quantes persones, quantes empreses hi ha entre la producció i el consum. Des d'opcions el que apostem són per als circuits curts, no? Per comerços tradicionals i per circuits curts. Comerços tradicionals, els tipus de comerç poden ser de dos tipus, no? Això no cal que vingui jo a explicar-vos-ho, ho recordo, diguem-ne. Hi hauria els comerços tradicionals i els comerços que pertanyen a la distribució organitzada, no? Els tradicionals, què són? Doncs aquells comerços de tota la vida que el propietari és una empresa, és un negoci familiar, moltes vegades, famílies que estan vinculades al territori on estan comercialitzant el seu producte, ja sigui perquè també hi viuen o perquè com que hi tenen el negoci acaben establint uns lligams amb el barri. I poden ser botigues especialitzades, fruiteries, carnisseries, el forn de pa. Després hi ha botigues de queviure, que també poden ser negocis amb aquestes característiques, però que tenen diversitat de productes, i després també hi ha les típiques parades de mercat. Aquests serien els comerços de proximitat de tota la vida i són els que nosaltres creiem que ens donen més garanties i més valors afegits, no? Perquè el que estem fent apostant per aquest tipus d'empreses és apostant perquè la nostra comunitat estigui més rica, no? I que hi hagi barris més dinàmics, més actius. Hi ha un altre tipus d'establiments, que són els que són de la distribució organitzada. Què és la distribució organitzada? Doncs són empreses que el que tenen és cadenes d'establiments, amb el mateix logo o amb logos diferents, però després hi ha empreses que tenen més d'una línia, no? Els supermercats de gamma més alta i els supermercats de gamma més baixa. Després també hi ha els que són de discount, que se'n diu que són el dia, potser és el referent que tenim tots més al camp, no? Que són supermercats que tenen un altre aspecte, es busca més producte barat, hi ha els productes així en caixa, com que tu has de servir tu de la caixa, formen part del mateix univers, és el que en diem la distribució organitzada. Aquesta distribució organitzada pot ser que tingui la seu empresarial molt lluny de casa nostra i a més el que dèiem abans, no? Amb uns marges de benefici i amb uns interessos finals que és enriquir-se i tenir beneficis l'empresa a costa del que és una necessitat bàsica nostra. Dintre de la distribució organitzada hi ha uns quants agents que en diem la gran distribució, que són empreses d'aquest tipus però que han assolit uns nivells de negoci descomunals, no? En aquests moments, i sembla que va per llarg, no? La que té més quota de mercat a casa nostra és Mercadona, d'origen valencià, seguida de Carrefour, que té origen francès, i també hi ha Eroski, que és la que té el segell Cap Bravo. Són empreses que han aconseguit moure un volum de negoci, que és el que deia la Diana, són elles les que fixen el preu. S'ha pervertit una mica la relació mercantil entre aquestes grans distribuïdores i els productors, perquè no és el productor el que diu a mi això m'ha costat tant produir-ho i per tant t'ho venc, per tant, si no ho agafes doncs busco algú altre. Com que mouen tant volum, és el productor, la distribuïdora la que fixa les condicions, i no només en el preu, també amb el nivell de reposició, amb el tipus de producte. La distribuïdora pot arribar a cobrar fins i tot perquè et posa un anunci que digui que ets quilòmetre zero, però aquest anunci, aquest cartellet que et posaré té un preu i me l'has de pagar. Vull dir, arriben a tenir un marge de coacció sobre el productor molt elevat. I això què fa? Això acaba amb el teixit productiu. O sigui, els petits productors desapareixen perquè no poden sostenir aquestes condicions, no poden seguir el joc a la gran distribució. I aleshores què passa? Que cada vegada més el sector primari del nostre país està format també per grans explotacions i que pertanyen a grans empreses.